La ciutat de Balaguer ha celebrat aquest dissabte la primera de les dues grans rues del Carnestoltes del Congre, la Rua Jove. La festa ha començat a les 6 de la tarda amb la concentració de totes les comparses, disfresses i animació al carrer Noguera Pallaresa i la rua fins a la plaça del Mercadal, acompanyats per la reina i el rei Carnestoltes i amb el ritme del grup de percussió Band del Pal. Un cop a la plaça del Mercadal s'han fet els parlaments del rei i la reina del Carnestoltes i s'ha donat inici al concurs de comparses, al que finalment hi han participat 4 grups que han mostrat les seves disfresses a l'escenari. El jurat ha valorat totes les comparses presentades i ha atorgat el primer premi a Criatures del Bosc. Les altres comparses premiades han estat l'Esplai Gaspar de Portolà, 101 Dàlmates i els Barrufets. La festa ha estat acompanyada de música, llum, molt confeti i animació en directe. El concurs ha estat amenitzat per Robert Govern i el DJ Oriol Garcia. Finalment, la companyia de Jorge La Suerte ha posat el seu show damunt de l'escenari fent ballar tota la plaça del Mercadal. Ja a la nit, el pavelló Molí de l'Escarràs farà el ball i concurs de disfresses, en què novament hi haurà premis per a les modalitats individual i parella. Diumenge es farà el Carnestoltes infantil, en el qual hi haurà premis als millors vehicles amb remolc i també a les comparses. La rua infantil d'aquest diumenge començarà a les 11 del matí amb la concentració de carrosses, vehicles amb remolcs i comparses infantils al carrer Noguera Pallaresa.